La força unida és més forta. Unida és més forta. El gran Carlemany, mon pare, dels àrabs se'ns deslliurà i de Selvi van donar de Meritxell Llauramare, princesa n'esquí i pubilla entre dos nacions neutrals. Sol resto l'única filla de l'imperi Carlemany. Creient i lliure 11 segles, creient i lliure vull ser. Lliure vull ser. Siguin els furs mos tutors i mos prínceps defensors. I mos prínceps defensors. I mos prínceps defensors.